El que avui us presentem és la campanya informativa Alimentem la Terra, que és la campanya informativa que acompanya el desplegament de la recollida orgànica a Palafrugell, i ho volíem fer simbolitzant un acte a través de la participació dels regidors, com és aquest inici de campanya. Per nosaltres, la pela de poma, heu vist que hem fet una pelada de pomes, doncs la pela de poma significa moltes coses en aquesta campanya. Serà el lema, el leitmotiv de tota la campanya, però a més significa un element natural, un element de la terra, del Baix Empordà, de l'Alt Empordà, i a més una cosa orgànica, un element orgànic que a més representa el que després farem amb la recollida orgànica. La voluntat d'aquesta campanya és traslladar-la a la ciutadania, fer-la seva, no només una cosa a nivell polític, sinó traslladar-la a la ciutadania. És una campanya que és ambiciosa perquè es vol traslladar a la ciutadania i perquè, a més, ens ha de portar a l'objectiu final de recuperar el màxim de matèria orgànica possible. Nosaltres ens hem marcat un objectiu que és el 20% de tota la matèria orgànica que es generi al final d'aquest any, que és quan la campanya ja s'haurà acabat, que això vindria a ser unes 1.000 tones, més o menys unes 1.000 tones. Si aconseguíssim aquests resultats i aquest objectiu, Palafrugell superaria el promig de la mitjana de Catalunya del que s'està recollint selectivament. Per tant, jo crec que aquest és un objectiu factible i que ens hi hem de trobar amb la col·laboració de la ciutadania. L'arribada de la selectiva a nivell de municipi no és senzilla, per tant significa col·locar més contenidors un altre cop al carrer, significa que al principi fins i tot certes dificultats, però és un procés que hem anat fet i l'hem anat fent bé quan vam començar amb tot el tema de reciclatge. Per tant, ara és un repte més, ens hi hem de posar tots, hi hem d'implicar la ciutadania. Crec que la campanya està molt ben feta i l'heu vist bé, que ja és amb aquesta idea d'implicar-hi els ciutadans de Palafrugell, i que per tant ara el repte és això, estar per sobre de la mitjana de Catalunya. Hem decidit fer un desplegament ràpid, en pocs mesos arribar a tot el municipi i a poc anar-nos posant reptes, perquè jo crec que avui tenim a tothom molt conscienciat de la necessitat de viure en un món més sostenible i que la idea, per tant, és exactament aquesta mateixa, anar fent passos progressivament, sense parar, anar avançant cada vegada més i que puguem estar fent una roda de premsa d'aquí 8 mesos, el 31 de desembre, i explicar que això ha funcionat, que hem recollit molts quilos i posar-nos un nou objectiu per l'any que ve, que sigui superar-ho una vegada més i continuar treballant en aquest Palafrugell en aquest Palafrugell sostenible, en aquest Palafrugell cada vegada més verd, en aquest Palafrugell amb un turisme de qualitat, amb un mercat de primera, que és el Palafrugell que com a govern hem dissenyat per aquest poble.